Però tampoc, ja dic que el Mediterrani està descobert. Al final tens professionals que puguin influir en la seva vida, que no nega que hi hagi voluntaris, eh? Recordeu que el contrari de voluntari no és professional. El contrari de professional és xapuza. Hi ha voluntaris molt xapuzes que millor que no s'hi fiquin, voluntaris que col·laboren amb sou o no en estar al seu costat. Però bueno, professionals que construeixen una relació d'influència, aquells en els quals l'adolescent o el jove pot dir si cal puc recórrer, si cal puc recórrer. L'altra història és la de sempre. Quan jo encara no era adolescent, perquè no vaig tenir adolescent, sempre era jove, hi havia allò ja de on de ponemos el ticú, que deia en aquell moment, ticú que ni sabia el que és, però que eren els tocadiscos aquells d'abans, es deia picú, per lo de picar, aquell estret, però per l'altre és el picú. Com feies el ball amb el picú, doncs aquí igual, a on dimonis es fiquen? Quina plaça és tolerable, quin espai els veïns no es molesten gaire, quines són les vaqueres corresponents, a on dimonis poden estar i com poden estar. I finalment, i ara què fer? Què és l'eterna pregunta adolescent, eh? Recordeu? Dissabte, 4 de la tarda, allà un grup d'amigues, i ara què fer? 8 de la tarda i encara discutint, i ara què fer? Bueno, doncs, i ara què fer? Més enllà que, òbviament, qualsevol bon equipament municipal ha de tenir un bon sofà i en el seu dia a dia una play que funcioni, a banda d'altres activitats. No cal omplir la vida dels adolescents d'activitats, no entens a gustar, que també perquè us han d'aguantar. A més, una cosa que sigui projecte integrat de coneixement del territori, no entens a històries, si el que vull ara és jugar a no sé quin lloc que ha passat. I això, traduït d'una altra manera, vol dir com amb aquestes persones diverses de recursos diferents, d'activitats i espais, al final garantim que hi ha referències o influències. Com ho garantim? El monitor d'un casal de joves és un educador. Ni malgrat que li paguin com a monitor, no dic que li hagin de pagar com a educador, no ho sé, però és algú que estableix una relació d'influència. I la metgessa o la infermera de pediatria és un educador, és a dir, és algú, i l'urbano no és massa bronques, que té l'habilitat de dir, hòstia, menjau pipes a la raconada allà, però no la lio, que els veïns s'enfaden, doncs també pare és un educador. És a dir, com acabem tenint aquestes possibilitats de relació d'influència? D'influència no ni per domesticar-los ni per controlar-los, sinó perquè al final siguin joves raonablement responsables, òbviament una dosi de bogeria cal tenir a la vida, que siguin mínimament ciutadans i per tant que entenguin que hi ha unes regles compartides i que estiguin disposats a implicar-se en la construcció d'una certa vida junts, en la dosi que vulgueu, però això és el que finalment volem. Persones que finalment continuen preguntant-se per les coses de la vida i que no els acaben venent cap moto, cap moto. Ni religiosa, ni política, ni de mercat, sinó que són capaços de tenir els seus arguments com per anar a pensar i anar a raonar. Res més, no passo a la segona part, que ja veieu que no tenim temps. Gràcies per escoltar-nos i podem parlar, si encara tenim temps, perquè sí.